Sortida, darrere el cotxe ja llançat aquesta xerrera. Primer, atenció, ha estat distanciat el 5, ho és turista, atenció, ha estat distanciat el 4, també són d'en Giro. En solitari ha llegat el número 6, Van Gogh, acompanyat en segona posició del número 3, Bevent d'Estop Bo, la tercera posició per número 9, Tiquitaca, quarta per número 1, Vendaval, CS. Tres corrits, el primer metre d'aquesta xerrera, número 6, Van Gogh en primera, segona per 9, Tiquitaca, tercera per número 3, Bevent d'Estop Bo. Més retrasat en quartes el número 1, Vendaval CS, que duu darrere ell en el número 7, Bebotine. El primer moment de sortida, en primera posició, número 6, Van Gogh. La segona per número 9, Tiquitaca, la tercera per número 4 Bevent d'Estop Bo, per número 3 Bevent d'Estop Bo, la quarta posició per número 2 Tani Tene, acompanyada de Subenda OCS, del número 8 Vikingo Junior i número 7 Bebotine, que tanquen el grup d'aquesta carrera. Primera posició, 6 Van Gogh, segona posició, número 3, Bevent d'Estop Bo, quan passa una falta de 1.000 metres, tercera per 9, Tiquitaca, quarta per número 8, Vikingo Junior, acompanyat del número 1, Vendaval CS, acompanyat del 7, Bebotine. Tot moment de llavera, número 6, Van Gogh, en primera posició, en el seu exterior, número 3, Bevent d'Estop Bo, tercera per 9, Tiquitaca, quarta per 7, Vendaval CS, quinta per 2, Tani Tene, sexta per número 8, Vikingo Junior i 7, Bebotine, més retrasats quan falta una volta per l'avenida de meta. L'avantatge per 6, Van Gogh i per número 3, Bevent d'Estop Bo, primera i segona. Tercera per 9, Tiquitaca, quarta per 7, Vendaval CS i quinta per 8, Vikingo Junior i 9, Bebotine. Punt d'entrada en la darrera recta, 6 Van Gogh, primera, 3, també són 3, Bevent d'Estop Bo en segona, tercera posició per número 1, Vendaval CS, quarta posició per número 7, Bebotine, dins la darrera recta, l'avantatge per número... Atenció, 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 9, Tiquitaca, l'avantatge, atenció, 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 número 1, Vendaval CS, l'avantatge per 6 Van Gogh, per 3, Bevent d'Estop Bo, la tercera per 8, Vikingo Junior, la quarta per 7, Bebotine, i la quinta per 2, Tani Tene. Ja vaig prendre part a la quarta, ja ve el número 1, Medea, 2, Tommy Show, 3, Tete Casell, 4, Guillermà, 5, Un Entrobat, 6, Tugida Pant, 7, UFC, 8, Obevitz de Torrella.